No sé si calificar-la de vaga encoberta, però, però és evident que si no hi ha una situació declarada de vaga, els treballadors i treballadores han d'anar a treballar, és el seu deure, és la seva obligació. L'obligació dels professionals és anar a treballar i un professional, si no compleix les seves funcions, doncs s'exposa al, al règim sancionador, això és, és evident. No? Per tant, nosaltres com a administració, evidentment, no podem descartar cap escenari, però òbviament el que volem és diàleg i represa de la normalitat aquest és el plantejament que nosaltres tenim al cap i no, no en tenim un altre, però òbviament s'ha de restablir les funcions normals en els centres penitenciaris.